Anem a la segona divisió B i a l'últim partit de la jornada, que tenia un pronòstic bastant clar, amb un Sant Andreu que és el millor dels equips catalans de la categoria, un equip molt sòlid a casa, i un Gavà que arribava al Narcís Sala sense haver guanyat cap partit. Lluís Cervelló, s'han fet bons aquests pronòstics o no? Doncs sí, s'han complert perquè el Sant Andreu s'ha endut els 3 punts, continua invicta i ja és el segon classificat a un punt del líder, l'Ontinyent. La llauna l'Aubert Lusso avui no jugava de lateral, atenció, sinó al mig del camp, i a la sortida d'un córner, com han vist, ha posat els quadribarrats per davant en el marcador. Això passava al minut 35. El Sant Andreu volia oblidar la desfeta a la Copa i aquest gol ha servit per començar-ho a fer. El partit, val a dir-ho, ha estat força igualat a la primera part, però s'ha decantat a la segona fruit del 2-0 que han fabricat al minut 58 precisament dos jugadors que l'any passat jugaven a la Bòbila. La centrada l'ha fet Tarradellas i la rematada l'omnipresent Queco, que ha marcat el seu tercer gol. Tot i fer-lo davant del seu exequip, el davanter barceloní no s'ha estat de celebrar-lo. El Gavà, molt necessitat de punts, ha disposat d'una ocasió immillorable per escurçar diferències, però Óscar Céspedes no ha pogut enganyar Morales des dels 11 metres. Nos estábamos poniendo siempre por detrás en el marcador, excepto el día del Tarrasa, los demás partidos todos. Y bueno, había bastante diferencia entre una parte y otra. Y bueno, yo desde el principio hemos tenido mucho equilibrio, hemos dispuesto de ocasiones, nos hemos puesto por delante. Tindre un jugador com Queco o altres, o Mayor, doncs clar, això és una diferència, o tu estàs molt afinat o normalment perds el partit. Què ens falta? Ens falta guanyar un partit amb un equip de la nostra lliga. Amb el marcador a favor i el Gavà estirat, vegin l'autopista pel centre de la defensa que ha estat a punt d'aprofitar Mayor. La seva intenció, però, l'ha endevinat Marcos Pérez. El porter gavanenc ha tornat a ser protagonista davant de Manolo Lanzarote. Però després d'aquest partit, l'equip de Jaume Bonet continua fent companyia al Terrassa a la cua de la classificació.